En sumar l'olor de les plantes, preparar un test amb terra, acariciar un gos o relaxar-se a l'ombra són activitats i petits plaers que nens i nenes d'educació especial i educació ordinària han experimentat conjuntament un any més a la Festa dels Sentits. En total hi han participat 150 nens, entre ells els alumnes de 6è de l'Escola Orlandai. Nens i nenes que no han vist mai a persones afectades de problemàtiques com els nens i nenes que es veuen aquí, siguin capaços d'implicar-se, d'acostar-s'hi, de generar empatia, de relacionar-se amb aquests altres nanos. En la preparació de les activitats hi han participat els centres d'educació especial i alumnes de la Universitat Blanquerna. Aquest any hem volgut fer més un treball més sensorial perquè ells puguin gaudir, puguin tocar, puguin sentir. Una activitat que no falta mai en aquesta festa és el taller amb gossos, un dels favorits dels nens i nenes. Especialment gaudint de tota la part més sensorial del gos, no? Ja que el gos té moltes tipus de textures, es poden fer moltes coses diferents amb ells. L'ambient festiu s'ha coronat amb una festa als Jardins de Vila Cecília, amb una actuació de les alumnes de l'Escola Bàrium de Sarrià. 16 anys ja, consecutius, no es deixa de fer perquè els centres ho valoren tan bé que demanen sempre que el curs vinent ho farem i encara ho farem millor, no? Tot i que de moment a la Festa dels Sentits només hi participa una escola ordinària, l'activitat està oberta a d'altres centres que hi vulguin participar en properes edicions.